Durant la dictadura, els teus avis van lluitar per mantenir el català, malgrat la persecució franquista. Durant la transició, els teus pares van lluitar per normalitzar el català a l'escola i per convertir-lo en la llengua comuna de les futures generacions. Cap al text final de la llei, es posi dret. Ara et toca a tu. No et quedis de braços plegats. Ets exemple per als joves d'avui. No t'excusis. Viu en català.